En Lluís Grignon va néixer en un poblet de França anomenat Montfort-sur-Mer el 31 de gener de 1673. Va passar la major part de la seva infància al camp, en una casa noble d'Iffandic, a pocs quilòmetres de Montfort. A l'edat d'11 anys, va entrar al col·legi Sant Tomàs Becket de Rennes, regentat pels pares jesuïtes, on se li va desvetllar el seu ardor per la predicació de missions. Va cultivar una viva devoció a la Santíssima Verge i va començar a sentir les necessitats dels marginats. Va acabar els seus estudis mitjans i va començar els de filosofia al mateix col·legi. Amb gairebé 20 anys i comptant amb l'ajuda d'una benefactora, la tardor de 1692 emprengué el viatge cap a París per entrar al seminari de Sant Sulpici. Pel camí, va deixar ben clara la seva opció. Va anar lliurant als captaires tot el que els seus pares li havien pogut donar. Un vestit nou i 10 escuts. Durant el temps que va passar a Sant Sulpici, tingué ocasió d'estudiar la major part de les obres d'espiritualitat que aleshores hi havia disponible. Particularment, aquelles que feien referència al lloc de Maria en la vida cristiana. Va rebre l'ordenació sacerdotal el 5 de juny de 1700. Visqué les seves primeres experiències missioneres envoltat de dificultats, tant a la comunitat de Sant Climent, a Nantes, com de capellà a l'Hospital General de Poitiers, una espècie d'asil on s'hi tancava els indigents i vagabunds per tal que no molestessin la bona societat. Però amb els que en Lluís Maria s'identificà de tal manera que van escriure d'ell tot dient: «El senyor Grignon, aquell que tant estima els pobres». Refusat per gairebé tots els seus amics i coneguts, durant gairebé un any va viure en la carència més absoluta sota una escala, al carrer Pot de Fer, de París, prop de la casa de formació dels jesuïtes. Hom creu que és en aquesta època quan escrigué el llibre L'amor de la saviesa eterna. Davant de les dificultats que trobava per desenvolupar la seva vocació missionera, en Lluís Maria decidí d'anar a Roma, a consultar amb el papa Climent XI, qui el rebé el 6 de juny de 1706. Li va concedir el títol de missioner apostòlic i el va animar a treballar a França. Durant 2 anys va predicar missions a Nantes i als seus voltants. La seva fama de gran missioner es va propagar. La gent senzilla va començar a anomenar-lo el bon pare de Montfort. Procurava de perllongar els resultats espirituals de les seves missions amb la fundació de confraries i associacions que estimulessin la gent a romandre fidels a la renovació de les seves promeses baptismals. També erigia calvaris com a records visibles de les missions. El de Pontchâteau li causaria no poques decepcions. La vigília de la seva benedicció, el bisbe la va impedir perquè havia rebut un ordre del rei de demolir-lo. A més, també li impedí predicar a la seva diòcesi. Montfort va haver de compartir la creu de Crist, però no es deixà abatre per aquesta prova, sinó que més aviat el conduïa a la reflexió i meditació. Compartirà les seves reflexions en un curt escrit, la Carta als Amics de la Creu. Després d'aquests esdeveniments, acceptà la invitació dels bisbes de Luçon i La Rochelle i va deixar la diòcesi de Nantes el 1711. Els 5 últims anys abans de la seva mort, el 1716, en Montfort va desenvolupar una intensa activitat en aquestes diòcesis, constantment ocupat a predicar missions i exercicis espirituals. Amb l'ajuda del bisbe de La Rochelle, obria escoles gratuïtes a la ciutat i en algunes parròquies rurals. Al capdavant de les escoles per a nenes hi va posar Maria Luisa Truchet i Catalina Brunet.
primeres filles de la saviesa, a qui feu venir de Poitiers. I al capdavant de les escoles per a nens hi va posar els 4 germans que l'ajudaven en la seva tasca missionera. També va trobar temps per escriure el tractat de la verdadera devoció a la Santíssima Verge, el secret de Maria, les regles dels sacerdots missioners de la Companyia de Maria i les de les filles de la saviesa, i nombrosos càntics que utilitzava a les missions i feia cantar amb aires populars de l'època. El 5 d'abril de 1716, Montfort va començar la missió de Sant Llorenç de Sèvres, en el transcurs de la qual caigué greument malalt en declarar-se-li una pleuresia aguda. Esgotat pel treball, minada la seva salut per les austeritats i per la malaltia, va morir el 28 d'abril, estrenyent en una mà el crucifix que li havia regalat el papa Climent XI i en l'altra una estatueta de Maria que sempre portava amb ell. Tenia 43 anys. El bon pare de Montfort, missioner, místic, home d'una vivència evangèlica exemplar, l'home ple d'audàcia i inventiva que escrigué: «Si no arrisquem alguna cosa per Déu, no farem per ell res que valgui la pena». Fou beatificat pel papa Lleó XIII el 22 de gener de 1888 i canonitzat pel papa Pius XII el 20 de juliol de 1947. El papa Joan Pau II, gran devot seu, visità la seva tomba i pregà davant d'ella el 19 de setembre de 1996.